gent de l'Ipsi, soc el Martín Pinyol i us vinc a recomanar un llibre boníssim per aquest Sant Jordi. Casualment l'he escrit jo, per això us dic que és boníssim, perquè a més em quedo la pasta. Es diu El Club de les Ombres, Ciutat de Vampirs 1 o El Club de les Ombres, Ciutat de Vampiros 1, perquè és l'inici d'una saga boníssima, però que s'entén perfectament sense els propers perquè encara no els escric. Vull dir que compra allà. De què va? És un thriller de terror amb molts tocs d'humor sobre una noia de batxillerat que fa un treball de recerca i descobreix coses que no voldria haver descobert. Sobre qui el fa? Sobre la vampira de Barcelona, l'Enriqueta Martí, una dona que al 1912 segrestava nens, deien que els matava, deia que feia pòssimes amb els seus ossos, o sigui, una dona xunga que no la voldries de cangur. Per què heu de comprar aquest llibre? Primer, perquè em quedo jo la pasta. O sigui, és una raó boníssima. Després, perquè té un estil molt fresc, whatsapps, DMs d'Instagram, àudios, vídeos transcrits, entrevistes, Wikipèdies. És molt graciós, es llegeix molt ràpid, la gent em diu s'ha leído muy rápido. Carai, doncs jo el vaig haver d'escriure sencer, però es llegeix molt ràpid, és molt divertit, és molt terrorífic i alhora, pels d'ESO i batxillerat, us ajuda a fer un treball de recerca. O sigui, només per això l'hauria de comprar. Boníssim!